L'Ajuntament t'informa. Ei, falta un arxiu! Perdoneu, m'estic fent un web i és més complicat del que em pensava. Tranquil, un Smart City com Barcelona disposa d'espais com el Cibernarium, on pots trobar moltes activitats de formació tecnològica. Però jo no tinc gaire temps per fer cursos. No et preocupis, són de curta durada i tenen un horari flexible i diferents nivells. Podràs crear un web i aprendre moltes coses més. Per cert, de què va? És un nou Twitter, Twitter 2. És com l'actual, però només hi pots escriure 17 caràcters. La gent s'enrotlla massa, ja veuràs. Això ja s'ha acabat. No em deixa escriure més. Ajuntament de Barcelona.